Acabaré boig, jo acabaré boig. Ara no me'n fa l'embràs de la Carme, el problema del pis, l'altre que arriba, l'altre que crida, jo acabaré boig. Ja només em faltarà la tia Amèlia. Aquesta pesada de tia Amèlia, noi, cada diumenge ha de fer la mateixa, aquesta dona. Però que descansi algun diumenge. Si tots els dies de la setmana se'n va al cine i al teatre, per què no se n'hi pot anar els diumenges? Doncs ella cap aquí i fes-li bona cara a la tia. I dóna-li les gràcies encara, perquè per ell aquell tornat cigarro que em porta un cigarro de 2,60, és un gran regal que em fa. I ja m'ho va dir el primer dia, mira, noi, és un flor de reina, això. Flor de reina. Un tronc de col és allò. Oi, te l'has de fumar, sí, perquè per ella l'aroma d'un bon cigar li recorda el balneari de Caldetes fa 40 anys. Els seus amors, els seus flers, els seus pretendents. Ella tenia pretendents. Ui, els tenia així, els homes. Però no es va casar per això. I què carai es havia de casar si els regalava flors de reina com aquests? Després també ens porta una paperina de pasta seques. M'ha telefonat fa un moment i ja m'ho ha dit que ja venien les pastes seques. 100 grams de pasta seques, 2 per persona. Ella sempre tan esplèndida. Nois, és que la renta no dona per més. 28 cases de pisos, 40 hectàrees a la Costa Brava, feixos d'accions, resmes senceres de papers de l'Estat. Amb una dona així ja em direu qui li demana diners. Els diners només en deixen aquells que no en tenen gaires. Els rics ni en deixen ni se'ls n'hi ha de demanar diners, que per això són rics ells. Això sí, ell està molt tranquil·la i molt satisfeta quan pot presidir una mesa petitòria. Això és el seu. Ui, la tornen boja, les meses petitòries. Les cuestaciones. Ui, de seguida s'entrega voluntària a unes cuestaciones. I veuràs, en aquest país té feina assegurada per anys, aquesta dona. De seguida s'asseu allà a la taula, es clava aquell barret que semblen els burros quan van a batre. I ara... Ai, Déu meu, tant de bo fos tot l'any el dia de la bandereta que ens deixaria tranquils a nosaltres. I encara la meva dona, que és una bona fe, la meva dona és un cas. Encara diu, quan vingui per aquí, parli allò del pis, que potser la dona... Aquesta és una il·luminada, la meva dona. Aquesta és il·luminada. Mira que dir-li que parli... Que no ho sap que la tia Amèlia va a missa de 6 perquè és l'única missa que no passa a la safata, home. Sí, home, és un cas, és un cas... A vegades em posa nerviós la meva dona, de bona que és, no sé què li faria. S'ho creu tot. La meva dona, s'ho creu tot. D'una bona fe. Escolteu, aquesta es va creure allò del túnel del Tibidabo, aquesta dona, Ja ho crec, sí senyor, sí. 2 mesos després de portar-ho als diaris, ja volia passar per sota, ella. És un cas, ja dic, la meva dona és un cas. Perquè, escolteu, ara mateix, mira que dic que quan vingui la tia que li parli del pis... Jo li haig de dir precisament jo que no em pot veure la tia. Ui, tia, pot tragar a mi. Diu que no sóc senyor jo, que semblo un poc a roba, que camino com un ànec, que no tinc estirpe, sóc un estirpat. Em fa una gràcia. És que per ell els senyors, l'home que el torna boig, són aquests que van als enterraments, aquests que diuen passin sense donar la mà, facin el favor. Els que vagin al cementiri els volen posar aquest cantó, la tornen boja aquells homes, la meva tia. Poc senyor, fa una gràcia a mi, poc senyor. I ell on va amb aquell renard? Porta un renard? Escolteu, és que és un renard? Cada vegada que ve per aquí queda més pèl per aquí terra que amb una barberia de regiment, ja ho veieu. Ui, no està poc de content ell amb aquest renard. Ui, no se li pot dir res quan surt a passejar el renard. Ui, com es posa. Posa el renard. És que, mireu, és que inclús porta una pota embenada. No havia vist mai un renard amb una pota embenada. Només fa que dir, és un renard imperial. Una pell així, avui valdria si s'hagués de comprar un renard imperial. Un conill de gàbia és allò. Si encara t'ofeix allò, home. Va, per l'amor de Déu. Poc senyor, a mi em fa una gràcia. I ella què? Que fa gaire, senyor, això que fa ella? Cada vegada que s'asseu d'escordar-se la faixa i treus la dentadura davant de tothom i netejar-la com si netegés sabates i explicar els serials de la setmana que tot el dia està amorrada a la ràdio? Això fa, senyor? Ella sí que el podria escriure un bon serial, ella. Ui, per ella tot són drames, la tia. La vida tot són drames. El seu passat, sempre parla del seu passat.
Ella té un passat, a més del Renard, que aquest sí que és passat, segur, aquest. Res, home, res, que ja li vaig dir aquest dia a la Carme, a la tia, res, de refrans tants com vulguis, això sí, és el seu, també. Tal faràs, tal trobaràs, qui fa un cove fa un cistell. Ah, i el repertori castellà també el domina. Qui en mal anda, mal acaba. Però si l'altre dia amb la Carme li vam dir que ens volíem comprar una nevera i l'única cosa que ens va contestar ens va dir, doncs jo de vosaltres me la compraria, perquè aquí de jove no treballa, quan és vell dorm a la palla, és que és molt gros. Clar, jo li vaig dir, escolti, però és que els que venen neveres no demanen joventut, sinó calés. Oh, carai, si això es pogués pagar amb joventut, doncs la Carme i jo ens vestim de primera comunió, ens presentem al magatzem de les neveres i caixa cobri.